Paca Dalt darrere el trofeu que juga al seu estadi en perda per 4-5 davant el CSKA de Sofia, l'antic Redats. La novetat més destacada va ser el debut al Lluís Sitjà del porter gallec Covelo, que prové de la disciplina del Barça i que va ser fitxat a darrera hora. El partit va ser força dur i el col·legiat mallorquí Domènec Riera va haver d'expulsar el búlgar Panev i el jugador local Álvaro. Tot i el just resultat, al final, l'equip búlgar va dominar el primer període de manera bassegadora, ja que al minut 38 ja guanyava per 4-0. El primer gol el va fer Janteix, després d'una errada de García Cortés. Aquest era el primer gol que rebia Covelo com a porter del Mallorca. 11 minuts més tard, Covelo va ser a punt d'evitar el segon gol, però Kostadinov va culminar la jugada de Kirov xutant la pilota al fons de la xarxa. El Mallorca es veia desbordat i davant l'absència de Stoichkov era Kostadinov qui portava el pes del joc del conjunt de Sofia. La jugada del tercer gol va sortir de les seves botes i l'autor material va ser Georgiev, amb un bon xut llunyà. Amb 3-0, el Mallorca va tenir opció d'escurçar diferències, però García Cortés va llançar un penal, estavellant la pilota al pal, quan Balov ja era batut. Del possible 3-1 es va passar al 4-0, amb un gol magnífic, òbviament, de Kostadinov. El resultat començava a decebre els 17.000 espectadors del Lluís Sitjà, però a un minut del descans, Vidal rep una centrada de García Cortés i escurça diferències. Aquest gol va donar ales als jugadors vermells a la represa. De seguida, Álvaro fa una jugada marca de la casa i fa el 2-4. A la graderia se somiava la reacció, que només va ser un miratge, perquè Janchev aprofita una errada defensiva per marcar el 2-5. A partir d'aquí, els homes del Mallorca ho van donar tot, però no van poder remuntar el partit. Molt van fer deixant el resultat en 4-5, amb dos gols més. Un d'ells el va fer Parra després d'una jugada on van intervenir Vidal i Claudio. I el resultat definitiu el va fer García Cortés, gràcies a un penal dubtós. Tot i que la primera meitat havia errat un penal, el veterà exjugador del Madrid i el Saragossa no va dubtar a llançar i marcar. Amb l'última plaça al Trofeu Ciutat de Mallorca, l'equip de Serra Ferrer va debutar davant els seus afeccionats en la temporada en què tornaran a jugar a primera divisió.